El termini de presentació del número d'identificació fiscal als bancs i caixes finalitza el proper 1 de desembre. Per aquest motiu, aquests darrers dies s'han format grans cues a les portes de les delegacions d'Hisenda. El proper dissabte, 1 de desembre, s'acaba el termini de presentació del número d'identificació fiscal a les diferents entitats bancàries del país. Les cues a les delegacions d'Hisenda de la ciutat són un fet quotidià des del mes de setembre i ara s'han vist incrementades per aquest motiu. Les queixes dels pacients ciutadans que necessiten tenir el NIF no s'han fet esperar. No, però tenia que anar una mica més de pressa, de l'ego, perquè aquí t'hi poses de les 6:30 del matí, aquí fent cua i aviam si ho solucionen d'una vegada. Vindre el dimarts, em van donar una fulla i em van dir que tornés a cuir. Per rellenir i tornés a cuir. El cacao de enorme aquí, eh? Aquí aquestes cues, però enormes, enormes. Tota la setmana, eh? Tota la setmana. Hi ha gent que ha vingut a tres cops i s'ha tingut d'anar a casa per tancar la porta dient que ja era hora de plegar i ara. Un cacao. L'horari de les oficines de les delegacions d'Hisenda ha estat ampliat. Ara també obriran a la tarda per tal de poder satisfer totes les demandes.